Bon dia, bona tarda a Mèxic, bona nit a Catalunya, benvinguts, bienvenidos, bienvenidas. Avui posarem una pel·lícula de Nando Caballero. Nando Caballero és un director de cine català que va néixer a Barcelona el 1968. Va créixer a Ciutat Badia i viu a Sabadell des de fa molts anys. Entre altres coses, als anys 80 va ser baixista de heavy metal i estudiant de belles arts. Als anys 90 va ser pintor de quadres i cantautor. La seva relació amb la ràdio va començar amb Ràdio Barberà a finals dels anys 80 i poc després va començar professionalment a treballar com a tècnic de so a Ràdio Sabadell, a l'antiga EAJ20 del carrer Convent. Des de 1995 treballa a la xarxa i ara està al Departament de Realització de Televisió, però va presentar i dirigir de 1996 al 2016 L'altra cara de la lluna, el magazín musical independent de l'emissora. Això és Com Ràdio, la xarxa que abans es deia Com Ràdio. També va tocar el baix elèctric durant gairebé 10 anys amb el Sobrino del Diablo, amb qui l'any 2004 va coescriure la primera biografia en castellà del món dedicada a Frank Zappa. També el Nando és fundador i responsable de la Productiva Records. L'any 2010 debuta musicalment en solitari amb 8 dissabtes d'hivern, que anirà seguint d'altres 2 discos, Dolors i Mal de Caps, 2011, i Plantes d'interior el 2012. Un infart i una operació de cor el van tenir fora de combat gairebé tot el 2013 i bona part de l'any següent, però a la tardor del 2014 va editar un EP de retorn anomenat Abracadabra, encara que continua gravant cançons de tant en tant. Ha deixat totalment de fer concerts des d'aquest moment. Com a dinamitzador cultural ha sigut l'organitzador i responsable de 3 edicions del Sabadell Veggie Fest el 2015 al 2017, un festival gastronòmic i musical amb vegetarianisme com a fil conductor i des de les 3 edicions 2017 a 2019 de l'Indocumentari, el Festival de Cine Documental de Sabadell. El 2015, el Nando Caballero surt a la venda Rock and Roll, treu a la venda Rock and Roll, la seva primera novel·la editada pel projecte editorial La Productiva Books. També, durant aquest any, amb la productora Plans Films, realitza un documental anomenat Rock and Roll Core. El 2016 neix la Productiva Films i entre el videoclip comença a produir i dirigir i fer documentals musicals. Durant la pandèmia comença a materialitzar una idea que feia temps que li rondava pel cap: fer el seu primer llargmetratge de ficció. Dit i fet, després d'escriure el guió, buscar actrius, l'equip tècnic, la reproducció i 3 milions de maldecaps més, a l'estiu del 2021 comença el rodatge de L'últim salt, un drama indie que s'ha estrenat a l'estiu del 2022. Aquesta pel·lícula, doncs, que veurem és aquest llargmetratge que es diu L'últim salt. No us n'explico més perquè la veurem ara, però bueno, la sinopsi ràpidament parla de la Jana, que és una fotògrafa que decideix abandonar la seva feina i la seva ciutat, i després de la tràgica mort del seu company,
Abans de marxar, ha de fer un últim reportatge on coneixerà l'Arlet i l'Estel, dues pintores que impulsaran la seva vida cap a un destí molt diferent del que mai hauria imaginat. L'últim salt és una producció independent en català realitzada per les productores vallesanes La Productiva Films i Plans Films i a l'Abast Promocions i enregistrada íntegrament a la ciutat de Sabadell. Un drama mumblecore LGTBI comarcal i de la generació X. Una pel·lícula urgent i directa que s'emmiralla en el treball dels Duplass Brothers o Xavier Dolan, per exemple. Bueno, sense més, començaré a posar la pel·lícula. Suposem que durant que estigui la pel·lícula començarà a entrar més gent i terminant la pel·lícula tindrem justament el Nando Caballero que doncs, ens parlarà una mica de la producció i de com ha fet la pel·lícula. Si em permeteu un moment, ara podrem veure la pel·lícula aquí. Oh, hi ha nots per tot arreu. Allà on vaig em van seguir com un exèrcit que s'amaga en la nit. Ells es guarden rere llums que aquí i allà van explotant com un joc tètric i al mateix temps innocent. I em van mirant, em van mirant. Ells mai no deixen de mirar. Ben d'hora al matí fins que arriba el vespre. Sempre van darrere meu, com si mai quedessin satisfets. Oh, quan entro a qualsevol lloc, ells afamats van rere meu i em segueixen observant des d'un racó. Jo faig veure que no ho sé. Faig un posat, potser afectat, potser sensual, i em deixo estimar. I em van mirant, em van mirant. Ells mai no em deixen de mirar. Ben d'hora al matí fins que arriba el vespre. Sempre van darrere meu, com si mai quedessin satisfets. Molt bona pel·li, Nando. Bones. Benvingut, bona nit. Escolteu bé? T'escoltem molt bé, sí, gràcies. Gràcies per deixar-nos a veure aquesta pel·lícula tan bonica i tan femenina. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i per deixar-me demostrar que en definitiva és pel que estem aquí. Sí. No l'he tallat abans, oi? Perquè ja s'havia acabat. Sí. Ja s'havia acabat. T'has menjat unes imatges de final que hi ha. Ai, vaja, vols que les posi jo? Tranqui.
Vale. Nando, tu primer eres cantant o ets cantant, no? Abans de ser... Explica'ns Sí, una mica els teus projectes, perquè aquí, bueno, buscant a internet veig que tens una productora de pel·lícules, una productora de cançons, una productora de llibres. sí. Bueno, Fem quina doble. creativitat, on comença i on continua la teva creativitat. Bueno, jo vinc del món de la música, això és cert. Vinc del món de la música... Ui, que ràbia, espera, que em sento doble. Vinc del món de la música i vaig tocat amb molts grups i he estat editant discos i tal. El que passa és que el 2013 em va donar un infart i vaig deixar, diguéssim, una miqueta de banda la música, els escenaris, perquè, bueno, és una miqueta més bueno, els nervis i tot això pues, no m'anava massa bé. I a partir d'aquí doncs, vaig fer un gir laboral també, dedicant-me a l'audiovisual, llavors vaig començar a fer vídeos, a muntar vídeos i a fer de càmera a l'empresa on treballava, a la televisió on treballava i a partir d'aquí vaig començar a fer documentals. I he estat fent documentals durant molts anys. Bueno, per això tenia el segell discogràfic, per la música. Després, bueno, després de l'infart també vaig fer una novel·la i llavors a l'hora d'editar-la me la vaig editar jo autopublicar i també vaig decidir muntar la meva editorial de novel·les, també per editar coses d'amics i de músics bueno, que sabia que tenien novel·les i que sabia que tenien cosetes per editar i que ningú li editava i dic, bueno, doncs ara editem nosaltres. Quan van començar amb els documentals, doncs vaig editar també vaig fer la meva productora per poder moure els documentals i tot això. I arrel de la pandèmia, doncs, jo ja tenia el cuquet de fer ficció perquè m'agrada molt i m'agrada molt el cinema i a partir de la pandèmia vaig començar durant la pandèmia a fer el guió de la pel·lícula i a pensar que, bueno, que quan tot es normalitzés una miqueta, us començaríem a rodar i així va passar. I és el que vam fer. Això de l'audiovisual no és una cosa gaire tranquil·la, pel que veig. Ja, A ja. més, has fet la producció, el guió, la direcció, el muntatge i l'etalonatge. O Sí, sigui sí, que sí. només et faltava actuar, no? Aquí Sí, la veritat és que és sortir de la sartén per acabar les braces, no? Com era? Algo així, no? Sí, pensava que seria més tranquil·let i al final l'he acabat liant-me com quan estava tocant por ahí i anant locals. Sí que és cert que a mi, el que passa és que a mi els escenaris em creaven molta ansietat i molt nerviosisme, el directe i els concerts. I, bueno, i tot això del cine, doncs, encara que tinc molt mal de caps, però moltíssim mal de caps, més que fer un disc i més que fer qualsevol cosa, doncs, bueno, em venia de gust. molt bé, molt bé. Doncs veig que aquesta pel·lícula ha tingut diversos premis. Sí, El FICIE és selección oficial de largometrajes óperas primas. Vale. sí, La hem millor tingut... pel·lícula, el Premio Soriana, el Panorama Legai Cine Madrid, no? Sí, bueno, en realitat hem tingut un premi, hem tingut moltes seleccions, bueno, algunes seleccions a festivals que ens han seleccionat per participar i per projectar la pel·lícula al festival. A Madrid vam estar fa 2 setmanes. El Festival Les Gai Cinemat és un festival LGTBI dels més importants en llengua hispana i el premi, el que es premi és el Premi Oriana, que ens van donar el premi a millor pel·lícula també fa un mes. Estem molt contents, la veritat, perquè bueno, és una pel·lícula molt senzilla, molt modesta, que hem tirat endavant nosaltres sols, amb res de subvencions ni cap ajuda. I la veritat que bueno, doncs tenim un cert recorregut. Ara és pel·lícula que hem entrat a la selecció dels Gaudí i bueno, estem molt contents. Moltes felicitats, la veritat.
I quina feinada, no? Perquè, a més, sou un equip de producció no gaire gran, no? No. Jo veig que almenys tu has fet 5 o 6 funcions diferents, la banda, i a més, doncs, les persones que t'han ajudat, no? Amb la càmera, la fotografia, maquillatge, etc. no? Sí, som un equip petit, som un equip modest. Jo, és cert, he fet moltes coses. Clar, jo em dedico a muntar, jo soc muntador i cada dia estic muntant, no pel·lícules, però bueno, estic editant reportatges, vídeos i programes de televisió. Llavors, bueno, estava clar que a part de dirigir i a part de fer el guió, pues, la volia muntar jo, perquè qui millor que jo per saber com la volia. I després, el del color, en principi ho anava a fer el director de fotografia, però al final pues, va tenir un pic de feina i al final no ho va poder fer. I a mi és una cosa que m'apassiona i que estic ara endinsant-me molt amb el tema de la fotografia, del color i del Da Vinci i de tot, i vaig dir, bueno, pues, ho tiro jo cap endavant. I, bueno, més o menys estic content de la color i de com ha quedat. I sí, som un equip petit, un equip de rodatge amb 10-15 persones, depèn del dia, i després el muntatge pues, seran 4 o 5 persones que són les que el so, la gent de so, jo i poc més. Doncs bona feina, bona feina. I Gràcies. explica'ns una mica com ha vingut la idea de la història en si, perquè és una història molt femenina i també que té una mica de masclisme amagat o no tan amagat, no? Com t'ha sorgit aquesta idea, aquesta història? Bueno, no era una història que tingués ja superclara des de fa molt temps. Si ja et dic, o sigui, va arribar la pandèmia i vaig dir, anem a fer una pel·lícula, anem a escriure un guió. I vaig començar a escriure de zero. Tenia clar algunes coses, tenia clar que les actrius o que la franja d'edat de les actrius fossin sobre els 40 anys, que no fossin molt joves, per intentar mostrar una... Bueno, que fos, i que tothom fos molt natural, per exemple, molt com el teu veí, com la teva veïna, no? Tot de gent molt natural, més que actors mega joves i mega atractius. Volia molta naturalitat en aquest sentit i volia que fos una història de dues noies. I a partir d'aquí doncs, vaig començar a fer la idea, o sigui, a fer la història, anar construint els personatges, traient... bueno, hi ha personatges que van caure, que no van caure, després bueno, vaig trucar una amiga que és guionista, llavors li vaig ensenyar el guió, el vam repassar, el vam acabar d'arreglar. I ja et dic, o sigui, no és allò... No tinc... És que de vegades m'ho pregunta molta gent, però em sap greu perquè no tinc una història superxula per contar, per explicar del guió, perquè és un guió que va anar sortint, o sigui, va ser treballant, va ser com deia el Picasso, o sigui, suant i posant allà a escriure per les tardes, cada dia una estona, i vaig crear la història de la pel·lícula, ja et dic. No és ni res que hagi viscut jo, ni a ningú conegut, ni cap cosa d'aquesta. Originàriament, tu escrius també les teves cançons? Sí. Vale, o sigui que potser vas començar potser amb la mateixa tècnica que comences a escriure una cançó i llavors hi vas afegir, la vas agrandar, o Sí. podríem dir que és alguna cosa així? Sí. El procés? Ben vist. Sí, potser sí. Hi ha diverses coses que no vaig fer com un guionista professional, un guionista d'ofici, perquè no ho soc. I, per exemple, una cosa que no es pot fer mai i que ara ja estic escrivint el guió de la segona pel·lícula i ja no estic caient en el mateix error, que és que tampoc tenia el final clar i llavors vaig començar a escriure
i cada vegada que volia canviar alguna cosa havia de borrar una pila de planes, no? I llavors això és una feina que ara he après que es fa després o sigui, que es fa abans per no haver de borrar, esborrar planes i planes de diàlegs, perquè primer has de tenir l'estructura més ben feta. Llavors, amb la meva amiga, doncs vam parar, va arribar un moment que vam parar d'escriure i vam dir, bueno, però on vols anar? Vale, vull anar aquí, vull anar allà i tal, vale, doncs mira, fem això, els personatges aquest, vale, i a partir d'aquí d'allò. Però sí, va ser com va començar a escriure com una cosa, com una cançó des de dins, no? El que passa és, clar, quan ja portava 3 setmanes, dius, hòstia, això és més complicat, és més llarg que una cançó. Sí, però ben vist, ben vist. Sí, té una... Es deixa veure i vull dir, té una trama molt agradable, molt interessant, molt bonica i bueno, i dona seguiment. Aquí tenim el Cristian des de Quito, que també ell col·labora amb el cineclub allà al Casal de Quito. També fan cine els dissabtes, que no ho fem nosaltres, ho fan ells. Molt bé, molt bé. Estàs en cotxe, no sé, si vols dir alguna cosa, em sembla que hi ha... Ah, hola. Hola, no, felicitar doncs, a la pel·lícula. Moltes gràcies. Jo no l'he pogut veure prou bé, però més aviat faré el contrari, escoltar-te, a partir d'estar-te escoltant, veure-la bé. Clar. Aquesta part del guió m'ha semblat molt interessant, aquest aprenentatge, no crec que és important. Clar. Però, sí. Sí. Digues. No ho sé, bé, estem aquí. Estarem aquí tot fent un festival. Ostres! Però ara no t'ho sabria dir, perquè ho van dir l'altre dia, però ja el Vicenç, si vols, que em passi el teu contacte i ja t'ho comunicaré quan... I també una persona que ens acompanya i que ens ajuda i que forma part del projecte, totalment, Vicenç, la Laura Godoy, anirà a Barcelona per la trobada que hi ha internacional de cineclubs, el congrés que hi ha. Ella forma part de la Cinemateca aquí de l'Equador i també de la xarxa de cineclubs mundial. Ella és la secretària de la xarxa. I estarà a Barcelona dilluns, dimarts, o sigui que potser podeu fer contacte també. Ah, vale, guai, sí, un cafè. Sí, cap problema. Sí, és molt activista i molt interessant que parleu. Vale, doncs sí. Ja segurament, quan haguessis vingut aquí tot haguessis trobat amb ella. De totes maneres, però pot ser molt maco que us veieu allà. Clar. Guai. Doncs cap problema, m'agradaria molt. Quins projectes tens? Faré aquesta pregunta. Bueno, estic escrivint el guió de la segona pel·lícula i bueno, començant a veure com la fem. Intentarem treure una miqueta més de pressupost que en aquesta, que va ser financiada per nosaltres. I aquest és també estic amb un curtmetratge i no sé, aquest any que ve rodarem una altra. Segurament el curtmetratge, perquè vull tenir el llargmetratge més... No ha anat tan ràpid, perquè van anar molt ràpids i aquestes coses es noten i per la segona molaria fer continuant en el cinema independent, perquè a mi no m'interessa cap mena de mainstream ni de cosa molt així, i pots fer les coses com tu vols.
però sí que amb una miqueta més de pressupost i amb una miqueta més d'ajuda i de recolzament. Després a l'hora de sortir, de quan la pel·lícula ja està en marxa, doncs també hem estat força solets i bueno, aquestes coses costen molt. També és veritat que no es coneix ningú i acabem d'arribar i som una productora nova, jo la meva primera pel·lícula, la gent doncs, no som del mundillo i llavors també això ha fet que no tinguéssim gaires portes obertes. Però bueno, la segona ja està. Ara ja aquesta és la carta de presentació i ja no tenim cap problema. Felicitats. Gràcies. Enhorabona. Llavors, a Quito, quan m'has dit que... Tinc un correu. És que ara no me'n recordo. Vale. Bueno, ja estarem pendents. És un festival de LGTBI també que es fa. I on més? On més es pot veure la pel·lícula? Entenc... Aquest divendres que ve estarem al Maldà, que fem una sessió extra especial pels acadèmics dels Gaudí, que normalment les pel·lícules candidates s'organitzen uns passis no són privats, està obert al públic, o sigui que si qualsevol pot anar-hi. I tenim aquest festival i un altre el Festival de la República Dominicana. Però també, no sé el dia, m'ho van dir que estaven seleccionats, però no m'han dit res més. I en principi això és el que tenim. A partir del març estarem a Filmin, a la plataforma Filmin, que és una plataforma, no sé si ahir no s'arriba, no? Filmin, la teniu controlada? Sí que es pot veure, sí que podem veure Filmin, Filmin Latino, em sembla que es diu, i estaria molt bé que quan estigui a Filmin ens puguis dir, ens puguis avisar perquè puguem també avisar la gent, no? Perquè ara l'hem vist nosaltres uns quants, però segurament que hi ha més gent que la voldrà veure, no? I si fem publicitat encara més. Bueno, això és una exclusiva, no ho sap ningú. Ara que m'estic donant compte no havia dit en públic. Ui, què vols que us borrem o què? Ara m'acabo de donar compte. No és en directe, ara. Si ets al Zoom. No estem en directe, però ho posem al YouTube després. Si vols ho trec. No passa res. Al contrari, tindrem més gent que ho voldrà veure. I ja et dic, en principi les coses que tenim són aquestes i bueno, sempre van sortint cosetes. Ja et dic, quan es va estar a Madrid va venir una noia de Saragossa que també feien un festival, li va agradar molt la pel·lícula, estaven encantats, va dir que comptaven nosaltres i que a principis d'any diria... Quan estàs en moviment i presentant la pel·lícula aquí i allà, i a més l'estan presentant a molts festivals que encara no han dit res, o sigui, tots els festivals tenen unes dates i d'aquí al març tenim molts festivals que encara han de tancar, han d'anunciar les pel·lícules seleccionades i esperem que estar seleccionats en uns quants festivals més abans de març. Bueno, sí, abans de març, que és la data límit que hem anat presentant la pel·lícula a festivals. Molt bé, tenim aquí la Catalina també, que és una cinèfila mexicana catalana. No sé si ens vols fer algun comentari o alguna pregunta. Doncs, bueno, de preguntes crec que no tinc cap altra. També m'ha agradat molt la pel·lícula, però, clar, o sigui, crec que tot ho ha cobert el Vicenç, però res, que moltes gràcies per aquests espais, per la projecció de la pel·lícula també, i doncs sí, també amb un amic tenim aquest projecte al qual ens agradaria començar o afegir-nos al projecte de l'Orfeó d'aquí no gaire. I doncs, bueno, estic segura que ens seguirem veient al món del cine, de ben segur. Sí, segur que sí. Moltes gràcies a vosaltres. I aquest món és molt gran, però al final acaba sent molt petit, perquè sempre ens acabem trobant en un lloc o en un altre. Moltes gràcies.
Nando, i ens pots fer 5 cèntims dels teus nous projectes o no es pot dir res? Què vols dir? De què va? De què va, què serà, no ho sé, ja ens tens intrigats perquè aquesta pel·lícula ha estat tan bona que a mi em donen ganes de veure'n una altra teva. Sí, no, us explico. La propera pel·lícula es dirà Rotondes i parlarà de... Bueno, el protagonista és un... No parla d'això, però el protagonista és un arquitecte, és un escultor que es dedica a fer a fer escultures a les rotondes. Vosaltres sabeu les rotondes, les escultures que estan lletges que hi ha a les rotondes, no? Que de vegades veus... De les carreteres, no? On Sí, gires, dius, no? uns pirulos i unes coses lletjíssimes i dius, això qui ho ha fet? No? Pues aquest tio és un tio que fa això. I bueno, aconsegueix les llicències, o sigui, aconsegueix els treballs amb una miqueta de corrupció urbanística amb els regidors d'urbanisme. I bueno, llavors tot passa en un cap de setmana en una casa que és un matrimoni que va passar el cap de setmana a la casa i apareix l'escultor perquè l'han fet fora de casa i allà passen el cap de setmana amb els fills també del matrimoni i a partir d'aquí doncs, hi ha tot un follon, fins i tot hi ha assassinats i més, és una miqueta més thriller i no sé si puc explicar molt més, perquè realment... No diguis res més, no diguis No, res però més. sempre estic escrivint i d'allò, ja et dic. Sí que tinc molt clar, per exemple, que és una història que seran 3 parts, o sigui, amb la visió dels 3 personatges. O sigui, comença la pel·lícula i la visió d'un personatge, després continua una altra vegada, veiem el que ja ha passat, però amb la visió dels altres personatges. Bueno, una miqueta el Rashomon de Kurosawa, no? O sigui, i després la tercera persona doncs, també té la seva visió de lo que ha passat. I això serà la manera de mostrar-ho i bueno, és una miqueta això, rotondes, en principi, eh? A mi m'agrada molt el títol, o sigui, jo crec que quedarà Rotondes, sí, rotondes. Escolta, i tornant a l'últim salt, i a lo millor a rotondes també, tu, bueno, la pel·lícula és en català, quan la presentes en els festivals o ara que la pujaràs en una plataforma i tal, la penses continuar guardant en català i posar només subtítols? Sí. Sí, és un problema, bueno, és un problema. O sigui, la pel·lícula és en català, i la pel·lícula és una pel·lícula catalana i ja està. Per fer doblatge haguessin necessitat una producció d'una altra mena i haver gravat l'àudio d'una altra manera, amb tots els ambients, regravant els ambients i gravant només les veus, perquè per fer doblatge has de mantenir tot l'ambient i tot, i és tot era una feinada que no podíem assumir. A part que jo no sabia si per una primera pel·lícula, necessitaven una pel·lícula que es doblés. No ho sé, no estava molt convençut. I la pel·lícula la tenim subtitulada en francès, en anglès, en català, en català no, en anglès, en francès i en castellà, i l'estem movent i, bueno, cap problema. Jo normalment les pel·lis a les plataformes les veig en format original i subtitulada. Sí, jo penso, bueno, jo soc de l'opinió de que així ha de ser, no? És a dir, quan dobles una pel·lícula li treus, bueno, jo crec que el 80% de l'interès a la pel·lícula, perquè una de les coses, vull dir, si veus una pel·lícula coreana, l'has de veure en coreano, i si és una pel·lícula, no sé, finlandesa, doncs la veus en finlandès. I ja està, i encara que no l'entenguis, perquè veus els subtítols, i jo crec que això és molt important perquè et dona una realitat de la pel·lícula que si li poses un doblatge, bueno, jo veig a vegades Netflix i dic, aquesta senyora ja l'he sentit amb l'altra pel·lícula, i amb l'altra pel·lícula és la mateixa senyora que parla, i perquè és la que ho dobla, no? I llavors li treu moltíssim d'interès. Jo crec que felicitats i que bé que ho fas així,
I, Sí. bueno, jo et diria, si et pogués donar un consell, que continuïs així. No, Sí, no, res de doblatges. sí, no, l'únic que volia dir era això, no? Que si la vols doblar ja has de rodar ja sabent que la doblaràs. I jo tenia molt clar que no, una pel·lícula molt, bueno, no sé, no, i a més que no, perquè que la doblem per què? Perquè la vulguin escoltar en castellà, perquè no volen que estigui subtitulada i que estigui en castellà, pues, no sé, és el que tu has dit, no? És com si fos coreans, però en canvi nosaltres de vegades som els que tenim que donar moltes vegades el braç a torçar. I bueno, ja et dic. Bueno, el producte és en català, tot el producte que faig és en català, els discos que feia també eren en català, i si no ho faig jo, si no hi ha gent que ho fa, no, ningú farà pel·lícules en català. O sigui, és molt trist, els Gaudí són 9 pel·lícules. 9 pel·lícules del 2021, comptant la meva, que és una cosa molt petitona, però d'indústria No estem tan al petita, no tan petita. nou pel·lícules, ja comptant la meva, que s'han fet en català, que és el tema de la millor pel·lícula en llengua catalana. Després hi ha moltes de productores, que no sé què, de catalanes, però es fan en castellà o hi ha estrangeres, productores catalanes que fan projectes a l'estranger. Llavors, si no posem en valor això nostre, alguns romàntics hauran de quedar, no, en el món. Tens molta raó, tens molta raó. Hem de seguir així. M'han agradat també, bueno, fent un comentari de la imatge, m'han agradat aquests talls que fas a la imatge, que de sobte es talla la imatge, es torna negra i llavors canvia, no? En diverses parts, com que fas un tall, és una mica com si tanquessis la cortina i tornessis a obrir la cortina en un teatre, no? Això m'ha agradat. No sé si ens pots explicar una mica per què ho has fet o com ho has fet o Sí, tenies cap intenció. és força típic, són els talls. Normalment fan servir més per mostrar que ha passat un temps o una estona, no? Potser he fet talls en moments en què no ha passat tanta estona, no? Sinó que ha passat molt poquet. Però per mi són més que talls com es fan servir normalment, no? Que és una miqueta més llarg. Si tu fixes quan hi ha un tall d'una pel·lícula, són de 3-4 segons, són una miqueta més llargs, com més curtets i com més així. Hi havia gent de l'equip que no s'hi agradava tan curtets i vam tenir discussions, hem tingut milers de discussions per milers de coses, refereixo debats, per milers de coses de la pel·lícula. Però el que volia dir és que jo els he fet una miqueta més com reflexius, són com talls reflexius, no? O de canvis de ritme o una miqueta així. No sé per què. També no tinc una explicació racional. O sigui, jo anava muntant i notava que aquí volia parar un segon i mig, crec que durant els talls, sí, no crec que n'arriben a 2 segons. I no sé, ho notava, ho sentia, ho feia i deia, mira, que m'agrada com queda. I les posava juntes i deia, no, m'agrada més amb el petit tall. I ja et dic, és una cosa en aquest sentit. I bueno, després l'altra cosa així com més, diguéssim, de la pel·lícula és començar a 4 terços, no? En la pantalla i després fer el salt a 16:9, bueno, us heu adonat, no?, que hi ha un canvi d'expressió. Sí, hi ha un moment en què canvia el format i després torna a canviar i dius, ostres, què passa, no? Sí, bueno, la idea era això, no?, que la noia, quan està, fins que no ja té la relació amb l'altra noia, està com en el seu món, tancat, com no sap com sortir, i llavors és més petit. Això és un recurs que fan servir molt. I a més hi ha el canvi també al mòbil de l'ex, no? Del que es va morir.
Sí, i Sí, llavors en és diferent. realitat allò, clar, no seria un canvi sí, bueno, sí és un canvi, però bueno, perquè és el format de molt bé, sí, en realitat sí que és un canvi, sí. I aquest, no? I llavors, quan baixa les escales, hi ha un moment pues, que passa per davant de la pantalla i vam aprofitar per fer el canvi al 16:9. I allà, quan baixa les escales i ja surt al carrer, que va caminant allà, sí, pues, i la música, pues, la idea era que de sobte, que la gent no s'adonés molt clar de que hi havia hagut el canvi, però sí que notessin que tot era com més gran sense que sapigués per què era. Aquesta era la idea. No sé si ho ha aconseguit o si no ho ha aconseguit. Però la idea era aquesta, quan surt ell al carrer, clar, de sobte veus més pantalla i si tu no t'has donat compte que aquí hi ha canvi de pantalla, tu notes que hi ha alguna cosa que fa més grandiloquent l'escena. Sí, es nota un canvi, no? Eh, eh, Digues. no sé si algú més té algun comentari o alguna cosa. Estarem impacients esperant la teva nova pel·lícula. Tu no has... a dintre d'aquesta pel·lícula m'ha semblat veure que no hi havia... O sigui, que les cançons no han sigut... El que és la música no ho has fet tu, oi? No. Encara que De fet, encara que ets músic també, però no has volgut... No, ja era una cosa que sí que podia delegar, tinc molts amics músics i estic en el món de la música, llavors era una cosa que era molt fàcil delegar-la i de que amics em fessin la música. Una curiositat és que totes les cançons les canta la segona protagonista. Les cançons les canta la noia, diguéssim, la pintora de veritat. Ai, ara el nom de personatge. L'Estel, l'Anna Capassés, no. L'Estel és la no, que canta, l'Estel és la... Sí, la que pinta de veritat. és Anna Capassés. Sí, l'Anna és la que canta les cançons la que canta les cançons, que estan fetes per la pel·lícula. Tota la música està feta per la pel·lícula, la banda sonora m'ha fet un amic, les cançons l'ha fet l'Anna i el seu company, que tenen un grup. La setmana que ve, en 2 setmanes, anirem a gravar un videoclip a l'Anna i al seu company. I un altre noi, i l'ajudant de direcció, el Vicenç, i productor de l'altra productora de Plans Films, és el que ha fet una altra música també instrumental, les músiques que surten al bar, per exemple. O sigui, que ja veus que tot ens ho hem manegat entre els amics, perquè tinc la sort de tenir amics que són molt bons i saben fer moltíssimes coses. I ja et dic, o sigui, pot fer d'ajudant de direcció, la productora i pot fer música. I llavors, clar, això jo no crec que tothom no sé si pot dir, no ho sé. Doncs és una gran sort i molt talent, de veritat, molt de talent junt amb una obra. I de veritat que et desitgem molt d'èxit amb aquesta obra i amb les següents. I, bueno, no sé, moltes gràcies per haver-nos deixat veure aquesta pel·lícula. Com et dic, això ho gravem al YouTube. Bueno, la pel·lícula no està gravada, però només no estàs fixat que ho he tallat. Sí. I bueno, ho gravem al YouTube, i llavors allà al YouTube també posarem els links, els enllaços tant per la productora com per Filming quan ho tingueu i tal, no? Perquè la gent pugui anar-ho veient o tornar-ho a veure quan vulgui, no? Molt bé, perfecte. Sí, genial. I torno a dir, moltíssimes gràcies per convidar-me i per l'interès per la pel·lícula, perquè ja està, o sigui, es tracta d'això, de fer amics arreu del món. O sigui, això en realitat és una excusa per acabar fent amics arreu del món, no? Que és el millor que pots fer en aquesta vida. Doncs i tant. Fem xarxa i fem amistat arreu. I mira, doncs ara no ho sé, potser a Quito... hi aniràs tu personalment a Quito o només participeu? No m'han dit res, però no crec.
Vale, doncs mirarem de... També ens agradaria, doncs, a lo millor també més endavant a Mèxic, perquè aquest cineclub és molt petit, com pots veure, no som gaires, però bueno, aquí ens podem també posar en contacte amb la Filmoteca de Mèxic i tal, i mirar aviam si més endavant doncs, es pot promocionar, no? Però encara que suposo que vosaltres ja teniu els contactes, no? Bueno, ja et dic que nosaltres estem oberts a a qualsevol suggerència, i qualsevol ajut, perquè et dic, o sigui, som unes productores molt petitonetes i amb molta empenta, però amb recursos força limitats, i llavors, bueno, sí, no, qualsevol ajuda és benvinguda. Molt bé. Doncs bueno, no sé si el Cristian ens vol dir què fareu dissabte que ve al Cineclub de Quito. No sé si està por ahí el Cristian. No sé, crec que no. Bueno, nosaltres a Mèxic, la setmana no que ve, perquè la setmana que ve Quito farà una pel·lícula, i nosaltres a partir del dissabte 26 de novembre passarem, dos dissabtes sobre patrimoni de la Filmoteca catalana. El dia 26 de novembre passarem unes obres de Segundo de Chomón, que va ser el primer cineasta català I animació. d'animació, sí, de pel·lícules antigues, molt antigues. De fet, és el 150 aniversari. I Pues, el 10, has- 10 de... has- Perdó. Has vist un vídeo que hi ha de la Filmoteca que recull que està fet així com d'animació i recull això? Això està fet per un dels productors, bueno, la gent de l'equip, el Josep, que està a la Filmoteca i per això coneixo tota la història de Chomón, perquè ho va fer ell diguéssim, l'anunci del cicle o de l'aniversari del Chomón. Ha fet una persona de l'equip de la nostra pel·lícula. Del vostre equip. Doncs mira que bé, doncs esteu convidats, de veritat, el dissabte 26, tant tu com els teus companys, si voleu veure, doncs parlarem una mica d'això, no? Del principi del cine català. I el 10 de desembre farem uns curts informatius del patrimoni de la Guerra Civil. És a dir, era com el nodo que es feia, però en català, i això ho feia Esquerra Republicana. Això no havia escoltat. I és el nodo català, diguem, no? En temps de la República, i passarem uns quants curts i parlarem d'això també. I, bueno, i seguim endavant. Doncs moltíssimes gràcies. No sé si algú més té algun comentari. Veig que el Cristian no s'ha pogut connectar, però bueno, ja anirem seguint i us anirem informant de les activitats del Cineclub de l'Orfeó Català de Mèxic. Moltes gràcies, Nando. Moltes gràcies a vosaltres. I estem en contacte. Gràcies de veritat per estar aquí. Adéu. Vale. Bona nit. Adéu, gràcies. Adéu.